Bona tarda, avui us volia parlar de dues col·leccions d'aventures per joves i nens que tenen un objectiu en comú, que tenen un objectiu didàctic o pedagògic. Les dues col·leccions, una es diu Emi Max i l'altra La tribu de Camelot, estan escrites per la mateixa autora, que es diu Gemma Lienas, i és coneguda i molt acceptada entre el món juvenil. Sobretot és coneguda per la sèrie de la Carlota, com aquests que us porto, el Diari Blau de la Carlota o el Diari Vermell de la Carlota. La primera col·lecció que us presento, que és aquesta Emi Max, està protagonitzada per dos joves que tenen entre 13 i 14 anys i gràcies a la seva mare, que és periodista, la mare d'Emi, volten pel món, sobretot quan a la seva mare li encarreguen reportatges a diferents parts del món. Allí viuen aventures amb la seva mare i es topen amb una sèrie de criminals que són la banda dels Activity X. Què té d'original aquesta col·lecció? Doncs que sobretot té un rerefons mediambiental i ens parla del canvi climàtic. La col·lecció és original, sobretot motivada pel seu objectiu pedagògic, perquè al principi ens proposa un test on el lector pot veure quins coneixements té sobre el canvi climàtic i al final, quan hem acabat la història, també ens dona una sèrie d'informacions que podem trobar a internet sobre el canvi climàtic i una sèrie de bones pràctiques. La segona col·lecció de la qual us vull parlar es diu La tribu de Camelot. En aquest cas està pensada per nens a partir de 9-10 anys i la protagonista és una nena que es diu Carlota també i amb els seus amics d'escola decideixen fundar la seva pròpia taula rodona que es diu La tribu de Camelot, pensada per lluitar contra un món millor. Aquesta col·lecció té d'original que introdueix l'autora una sèrie de requadres informatius que ens poden parlar de diferents qüestions, com poden ser qüestions històriques, de llenguatge, de cultura i, sobretot, qüestions de valors i d'igualtat de gènere. Quan va sortir aquesta col·lecció va tenir algunes crítiques perquè, sobretot a través d'alguna web fonamentalista catòlica, va estar en contra de l'autora, que la van titllar de feminista i d'anticatòlica, perquè introdueix algunes informacions sobre la igualtat, com aquesta que us ensenyo aquí, on parla que l'espècie dominant és l'home blanc, sa, heterosexual, catòlic, que discrimina a la dona, a les diferents races, homosexuals, musulmans, jueus i discapacitats. Jo, en aquest cas, no hi estic d'acord perquè crec que és una bona col·lecció que mai està de més de parlar de la igualtat de gènere i de conscienciar els nens sobre aquest problema. Us ho recomano per l'interès pedagògic que tenen les dues col·leccions.